que potser el coneixeu alguns, no? Pilot patrulla ràpida. Havia estat de forma ràpida, però ara, a més, si vau llegir la notícia, no sé quin càrrec que té, però com copresident o alguna És cosa complicat, és complicat. Carrega forma part dels dos nois, de l'Esgarria i el Manel Ferriol, que prenen el control de les 24 hores de la Vall d'Altenes, aquesta procés amb MotoGP, per cert. L'aneu del pit del matí a MotoGP. És important que vinguin a MotoGP i després I després de 24 hores. Explica'ns, Aleix, tu també ets pilot, primer cop què tal com és aquesta carrera, perquè tu estàs acostumat al fang. Clar, estic acostumat a la terra. Jo sí que és veritat que la terra és el meu, no? I l'asfalt no l'he provat mai. Sempre m'han dit de provar-ho, però no És veig. diferent. És diferent, ha de ser diferent. No, hem vingut aquí perquè és bonic, no? També de veure la sortida tipus Le Mans, també. O sigui, al final és una essència molt similar a la nostra i sempre està bé, no? Apoyar el que seria també el món del motociclisme, ja sigui terra o sigui asfalt o... Sí. Aquest any, el que deia, MotoGP, 24 hores de Lliçà, Festa Major setmana, Festa Major Granollers, el Vallès Oriental i Occidental revolucionat aquella setmana a setembre. Aquella setmana hi haurà de tot, no? Però és el que diem, sempre... Al final estem molt pocs quilòmetres d'aquí i ho pots combinar, no? Sempre pots anar fent parades a diferents llocs i jo crec que és important que ens anem ajudant entre tots. Perquè la gent ho entengui, Aleix, què és el que les 24 hores de la Vall d'Altenes, què és això de la Vall d'Altenes, explica'ns una mica bé, perquè la gent ho entengui. Les 24 hores de Vall d'Altenes és un event que es fa a Lliçà de fa molts anys, sí, moltes edicions, és una cursa de resistència en ciclomotors, o sigui, ciclomotor estem parlant d'un tipus de motocicleta amb petit cilindratge, no? O sigui, motos de petita cilindrada, i al final ha evolucionat molt, van començar de 0 variants i ara cada cop s'està professionalitzant cada cop molt més i ara ja són motos de motocross amb equips professionals i bueno, es munta ja un circuit que durant l'any no està fet, però quan allò queda com un circuit professional. Igual que a Mónaco, però a Lliçà. Sí, circuit urbà. Escolta, si veient, has vist algun amic, perquè veig, per exemple, l'RB Racing, que és un clàssic rival i campió de 24 hores, i estan aquí, Sí, no, ja veig que estan posats tot arreu. No, haurem de mirar a veure si podem posar algun equip, no? Secció de Aquí el nivell és molt més alt i... Bueno, hi ha molt amateur, també ho hem dit, hi ha molt francès, no? Vosaltres també correu amb pilots a fora, vull dir que no és una cosa només tancada als catalans. Sí, el bo és que Lliçà s'ha internacionalitzat, o sigui, al final portem ja uns quants anys que venen pilots a França, belgues, italians, venen d'Isla Cristina, venen de diferents llocs, no? Que sempre és important, no? Fer-ho cada cop més gran, controlar, no? Perquè disfrutin també la gent, que això és una cosa que també hem de centrar, que disfruti la gent de tota la vida del poble, o la gent que és més amateur, no? Però també que hi hagi cabuda la gent professional. Jo normalment dic que les 24 hores de Lliçà, de Vall d'Altenes, vindria a ser la Indy 500 per la IndyCar, el Gran Premi de Mónaco per Fórmula 1, i per tant les 24 hores vindria a ser la Indy 500 de motocross i enduro, no? Què en penses? Sí. És un event que tothom No, és un event que a nivell de Catalunya hi ha vegades molta gent el coneix, molta gent no l'acaba de conèixer, em costa, no?, d'entendre que no puguin arribar a conèixer algú tan bonic, no?, com és algú tradicional. Jo ho relaciono a vegades com la Patum, no?, de Catalunya, que és algú... Pràcticament, sí. És algú que és especial i al final és això. Al final jo crec que s'ha de conèixer, s'ha de viure, perquè un cop ho vius en allà té una essència aquesta que et crida i cada dia et fa anar i al final no és només una cursa, sinó que es munta un espectacle al voltant seu per disfrutar. No? A més, és un esdeveniment que dius que venen professionals, però no està muntat per professionals. Explica una mica com funciona la Això és complicat, que ara s'ha professionalitzat molt, no? I ara costa, no?, separar el que és el nivell, el pilot que s'està entrenant cada dia i que viu d'això, amb el que està treballant constantment de dilluns a divendres i cap de setmana és el seu hobby, no? Aquí estem intentant treballar de cara al futur, no?, a veure com podem fer per captivar o sigui, tant el professional com l'amateur, no?, en aquest cas, i jo crec que s'està treballant i trobarem una solució per poder animar molta més gent. Va, si algú s'està animant ara que ens escoltes, Ale, et faig una pregunta molt sèria, però la contestis, si no. Quan costa córrer? Perquè tu ets jefe d'aquí, llavors no saps. El món del motor en si sempre ha sigut car, no? Sempre
Però bueno, clar, són uns pressupostos que dintre el que cap són encara acceptibles, o sigui, encara pots accedir-hi, o sigui, Són 4 pilots. són 4 pilots, divideixes, normalment sempre, al ser una prova així, sempre tens patrocinadors, gent que sempre t'ajudarà, no? Ja en aquest Sí, cas, nosaltres també. ens ajudem amb l'equip, però bueno, que al final és un tema de que amb voluntat, no amb ganes, sempre pots arribar. Al final no són pressupostos com els que hi ha aquí, o sigui, podem parlar d'un pressupost de 5.000, 6.000 euros i ja pots arribar a córrer i o sigui, Això és molt barat, perquè és el que sé que val una cursa de karting a Espanya. sí, sí, sí. Bueno, o sigui, és molt Sí, assequible, sí, sí. realment. No, al final sempre hi ha qui es vol gastar més, no? Sempre tendeixes a gastar-te una miqueta més, però bueno, que al final és un tema de que encara és accessible córrer i jo animo, no? El jovent que ja m'ha jugat com molt lluny, amb ganes sempre pots arribar. Jo m'estic animant, encara tiré de muntar dos equips de carrer. Jo encantat perquè val la pena. O sigui, Un us dic, Ràpida Racing by Team La Vinya, lo de lliçar és algo especial, o sigui, és algo difícil de descriure. És maco estar a l'organització, que jo també animo la gent, no?, de que pugui venir a ajudar al que sigui, no? Ja sigui distribució de pàrquings, distribució de lúdica, distribució, jo què sé. Bueno, és una festa Tot el per que feu tothom. vosaltres, no? És Tot una el que festa per tothom, no només pels que corren. És una festa que s'ha de viure i un cop entres i et sents a dintre és algo especial i et fa tornar de cara a l'imminent. El nostre company Adrià, que ara està al pit lane, a punt de que trina boxe, perquè ja estem al minut 43 i això està a punt. De fet, veig en el box 13 que estan a punt, per tant es tracta de l'equip Motos Actives Esport 14, que estan a punt d'entrar a boxes, a veure si estem pendents i ho veiem, però estan ja a punt de començar a entrar a boxes. Aleix, també explica'ns una mica, nosaltres parlàvem d'estratègia abans també, no? Ostres, a veure, el tema físic i mental dels pilots, no? Perquè anar fent una tanda cada un, o anar dos pilots i fer una tanda, o un pilot que ja arribi una mica. Com pesa l'estratègia i l'estat físic i mental dels pilots? En aquesta cursa és vital. O sigui, jo competeixo en curses de 3 hores o de més hores, no? Com pot ser 24 hores, i canvia molt l'estratègia. O sigui, a nivell físic vens molt més preparat, sí? A nivell mental tu has d'estar molt fort. O sigui, jo ja crec que hi ha un punt més a nivell físic, que és el mental, que has d'estar molt fort, i a nivell d'estratègia també és essencial. O sigui, si tu perds uns segons repostant, et costa molt guanyar-los a la pista, i al final és algo que s'ha de treballar molt bé, i si ho treballes molt bé això, guanyes molt temps. O sigui, No sé si es pot dir, perquè la teva germana matarà, però diria que sí, que avui s'obren les inscripcions, per tant la gent ja es pot inscriure. avui són les inscripcions de Lliçà. Quina casualitat. S'ha d'animar la gent que s'inscrigui. Jo crec que la gent està animada, o sigui que no... Potser no cal aquest missatge, però igualment la gent que t'estigui escoltant... Algú nou. Algú de la universitat que vingui. Conegui algú de la universitat és important sempre, o sigui, jo crec que sempre està bé que hi hagi més equips, quan més equips més festa es fa, i al final els últims anys hem tingut un èxit d'inscripcions, 36, 37 equips, que són moltes motos en un circuit de 3 quilòmetres, 2 quilòmetres... 2 quilòmetres, Clar, sí. és espectacular. Doncs, sí. Perquè això és barrejar enduro, motocross i de Rally Dakar, no? Perquè l'últim famós, no?, que té 5 victòries, igualat amb Batlles. Batlles, Rubén Gómez... Perdó, 5 victòries té Oriol Mena, que Sí. s'ha més, després 4. 4, sí, estan per allà, no? Però clar, el Mena és un pilot de classe internacional. Sí, no és el que dic, no? Va arribar al món de Sigmodor, abans era una prova més que qualsevol persona del poble, no? Un equip com podria ser nostre, podia estar a dalt, ara avui en dia és... Encara hi sou. I som i lluitem, no? Però bueno, sí que està molt car, des del top 10 cap endavant està molt car pels equips que hi ha, però bueno, és això, que sempre hi ha pilots bons, que t'agrada, no? Trobar-te un pilot que també sap molt i que tu pots estar allà, no? Lluitant amb ell, perquè al final no entrenes el que entrenen aquesta gent i defenses, no? I els pots seguir més o menys una miqueta, però després se te'n van. Perdona, perquè tenim l'equip Kawasaki català a la segona posició, que està a punt d'entrar a boxes. Joel, 8 segons els separen. Estiguem pendents. Sí, parlàvem, quan ha entrat l'Aleix, portaven quasi 4, i ara són el doble de segons, o sigui, hi ha bastanta diferència. A veure quan hi hagi el primer relleu, el primer, en aquest cas, pistó, a veure com... Estiguem pendents. Sembla que sí. No, entra l'EPR Moto. Atenció. A veure si aquí el tenim. EPR Moto Box. Pots confirmar, Joel, si efectivament són ells? Jo diria que sí, que estaven en primera posició, sí, perquè
I de Kawasaki, atenció, Perdona, Aleix, perquè estem ara mateix en aquest canvi de pilot Pneumàtic també trasero, no del braçalet blau que estava competint en Julián Pilot. Ara el braçalet verd amb Marcel Brenet de França a Alemanya amb aquesta Kawasaki. Però ja veieu quina expectació que fa. I atenció, ha sigut un pit stop ràpid. No veig que hagin ficat benzina, per tant, ha omplert per anar tirant, Han canviat de pneumàtic. També, tant l'Aleix Pedremoto com el Kawasaki, i el Kawasaki surt al davant, M'ha semblat que el Kawasaki surti al davant. M'ha semblat, encara estan en boxes, l'Aleix Pedremoto. Estem pendents a veure quan ara acabin de fer la volta. Hi ha més parats a boxes, ara entra el dorsal en el box número 12, que es tracta de, ara t'ho dic ràpidament, Sí. aviam, que tinc aquí, l'Impact LSR Endurance, que també canvia la marxa posterior del darrere i canvien del pilot verd El verd que era... pilot groc. El pilot verd que era Quentin Brackemart i el pilot groc que és Gregory Carbonell. Feia motos darrere amb Sanchilla, Sí? Sí, Doncs ara ja van a l'entrada. 3 segons darrere, Sí, han sortit, doncs efectivament, el que dèiem, carrera llarga, però ja hi ha hagut canvi de box. el que parlàvem del Cesc. I el que deia l'Aleix, no? Que els Sí, boxes sí. inclús pots perdre és guanyar un- molt de temps. És on s'ha de vigilar més. Jo crec que és un dels llocs que jo sempre remarco que és molt important, no? La estratègia costa molt guanyar, i més encara més amb aquestes motos, guanyar 3, 4, 8 segons. Al final, cada volta pots guanyar 2 segons i és anar molt més ràpid que l'altre pilot. I no... On s'ha de guanyar és també la part dels boxes. Abans que entressin a boxes et volia dir, clar, estàvem parlant del tema pilots i tal, no? Però les 24 hores a Igualquina, inclús aquestes, és l'oportunitat per un pilot qualsevol, o inclús si la gent està a casa i mai ha competit, de córrer amb gent professional, no? Sí, no, ja et dic, al final és vital poder córrer. Jo ho recomano molt, és una experiència que 24 hores són moltes hores, és una carrera que t'has de distribuir molt bé els timings, no? O sigui, les estratègies, i al final sempre està bé. És una cursa que a sobre et dona l'oportunitat a poder estar a dalt, també, si tu fas una estratègia, no cal ser un pilot molt ràpid que pots estar allà dalt. Sí, no, és veritat. Estic veient el pit lane molt tranquil i atenció perquè em sembla que entrava algú més a boxes. No ho he vist. No l'he vist. Se m'ha escapat a la box. Perdona, Aleix, l'equip... Això, no, ara és de l'SR. Perdona, doncs abans no sé qui he dit. I sí, canvia de pilot del groc al vermell. Perdona, Llavors- abans ens hem liat. Llavors, estava efectivament Gregory Carbonell i ara entra Gino Castillo. Ja perdonem perquè des d'aquí és molt difícil. difícil, però estem aquí en directe i estan fent repostatge, netejant i vinga, cap a fora. Quina imatge més fantàstica d'alta definició. 4 que us arriben en directe des de Fórmula Ràpida. I aquí el tenim, que surt de boxes. Veig que els equips estan allargant bastant, no? Sí. Part dels primers que són els que han apretat els amateurs. Tens 50 minuts. 50 minuts de boxes, no? És semblant, no? A motocross per 21 en aquest cas, no? Més o menys els temps. Nosaltres fem una hora de relleu normalment. L'estratègia és una hora cada pilot. Sí que és veritat que la nit, normalment, com és el pulmó de la cursa, és on pots allargar perquè els altres puguin descansar més, allà fem una estratègia diferent, però sí que és veritat que els relleus són d'una hora cada pilot, normal. Més que res per controlar el tema benzina, és el que entrenem, no? Ens entrenem per aguantar normalment aquests temps. Sempre està el factor que et falli un pilot, que després sí que t'has d'adaptar a fer més hores o més rato sobre la moto, però la clau en aquestes curses és normalment dividir-ho en una hora. I ara és una altra votació que justament acabes de comentar, i ve una altra. En el box número 10 estem esperant l'entrada. Sí, també estan entrant diversos amateurs, però estem esperant l'entrada de l'equip Calàbria Motor dorsal 78, que ara no veig en quina posició està, però diria que està entre els primers. Sí, Calàbria Motor amb Josep Romeu, Albert Badia, Víctor Busch i Alejandro Rodríguez amb la Kawasaki. Estem pendents a l'entrada. Aquí també hi ha diferents categories. Aleix, explica'ns quines categories hi ha també a les 24 hores
de resistència de ciclomotors, que és un altre tema. Però explica'ns, ciclomotors, què és això i quines categories hi ha? Ciclomotors, com ve la paraula, ve molt de l'antiga, o sigui, del que es portava molt abans, no? Que ara potser han canviat amb els patinets elèctrics o així, però abans la gent es movia en ciclomotors. Són motos de cilindrada petita, 49 centímetres cúbics. Totes les motos són 49 centímetres cúbics. El xassis sí que et deixen posar un xassis de motocross, no? De moto ja grossa, de 125 normalment. Però bueno, Sí, és un prototip, al final. és un prototip que estan modificats, ja estan molt preparats, aguanten, sí, normalment no sol haver-hi errors mecànics des del principi fins al final. Van molt apretats, sí, són motors que van a unes 13-14.000 voltes aproximadament. Sí. Ope, Treuen, més o del sigui, Fórmula 3. jo dic que són com motosserres llimats tot el rato i... Si una 49, 14.000 revolucions, és que no? Sí, 14.000, inclús alguns l'han apretat més. No? Quines I, velocitats agafeu? clar, o sigui, a terra potser aquí no us semblarà gaire, no? Comparat amb aquestes motos, però És un circuit estem parlant que a recta potser anem entre 80 per hora, 90 així en terra. un circuit de menys de 2 quilòmetres. Lo maco De de la recta de lliçar, Lo maco d'aquestes curses és que el pas per curva o d'aquestes motos és molt ràpid. O sigui, el pas per curva que tens els frenos a dalt, el manillar, no tens el canvi de marxa, són prototips, al final és un motor automàtic i és el que la fa especial. Hi ha una categoria també que és de marxes, no? Que al final és promo cap 2 temps, però bueno, que No aquí està al final famosa. no és tan famosa perquè des del que portem d'història sempre ha guanyat automàtics al final, perquè és normal, o sigui, al final 24 hores fas més avantatge amb un automàtic, no et canses tant, però bueno, de categories hi ha grup 2 aire, grup 3 aigua, vale? Que seria la refrigeració. Amb el tema d'aigua, pues, la majoria són d'aigua, sí que hi ha una categoria d'aire que també últimament també està havent-hi bastant èxit, però bueno, És econòmic, potser. no sé què dir-te ja Vale. avui en dia, estem a la part, potser, sí, o sigui, avui en dia... No és difícil tècnicament. Clar, què passa? Que no hi ha tant material, el material que es posa cada cop és més bo, és més car, no? I al final això també fa que encareixi les dues categories, no? Un moment, Àlex, perquè Joel explica'ns, hi ha molt moviment a boxes. Sí, El dorsal 78 el veiem en imatge amb el braçalet verd que canvia el blau. Sí, És blau que surt i entra la verd el dorsal 78 l'equip Calàbria, que dèiem, estàvem esperant que entressin a boxes. Ha entrat Alejandro Rodríguez, com bé has comentat Arnau, i ha sortit Albert Badia. I veig que estàvem comentant, no? Entre ells parlen els pilots, vosaltres també ho feu, que us dieu Sí, bueno, quan entreu a boxes. quan tu canvies... Allà a Lliçà la clau és l'entre a box, no? O sigui que al final si entres a box seria... Com menys millor. Per reparar, tenim una zona on sí que és la zona de canviar pilots, on fem el repostatge, que no podem tocar la moto, o sigui, no es pot fer res de mecànica en allà, es pot ser engraçar, però no pots tenir ninguna eina en aquell repostat. Que hi ha el moment que ell baixa i està posant benzina, ens donem un feedback, no? Què fa la moto? Clar, pensa que el clima és molt important, però això també passa aquí, no? Aquí el tema de l'asfalt canvia la temperatura, a Lliçà pues, Aleshores també canvia la pista. canvia la pista, hi ha més humitat a la nit, la temperatura també canvia, pensa La que... traçada també canvia. potser. Sí, canvia l'estressada, o sigui, pensa que allò es trenca cada volta. És Allà al final, diferent a l'endemà. tu penses que fas una hora i hi ha 3 hores que tu no estàs corrent perquè estan corrent de I és nit. un altre No? circuit. Tu quan tornes a entrar pot ser que hagis començat de dia i de cop et trobis un circuit que és totalment de nit, no? O al contrari, que estàs... Jo ja a vegades he començat directament de nit i al final, fins a les 7 del matí del dia següent, no comences a estar de dia ara... I això, clar, tu, el teu cos s'ha de ser molt hàbil, no? I això és la gràcia d'aquestes curses, que ara potser estan rodant amb uns temps molt ràpids perquè estan Perquè és volant, l'inici de perquè és cursa, l'inici de cursa. Bueno, vosaltres igual, recordo Igual. que fèiem uns temps increïbles. Sí, no, al final la clau d'una resistència és que els 4 pilots intentin anar al mateix temps possible, evitar caigudes és essencial, o sigui, i més en aquest cas. I teniu algun especialista, també, no? De dir, va, volem apretar una mica aquest, Sí, volem sempre hi ha una persona que et va indicant, ara tenim els de davant, tenim els de darrere, no? Que també cada cop s'ha de vigilar també molt els de darrere, intentes anar endavant, però hi ha un punt que estàs allà i has de controlar els temps, et diuen. Inclús els equips de davant fan estratègies de que si tu no vas al ritme que toca et baixen de la moto. I pot ser que et diguin... No, L'RB Racing, no? Per exemple. RB, no sé, el del Wingo, no? Equips d'Almena, els francesos que baixen que tenen molt ràpid, És espectacular. l'Autoscola Granollers... És que hi ha campions d'Europa d'enduro.
de MotoGP. El noi aquest de Sevilla, ara no em surt de Huelva, però que és subcampió d'Europa de júnior de motocross. Sí, hi ha molts pilots que... A nivell estatal, Sí, no. Europeu. Hi ha molts pilots que són molt bons, o sigui, em trec el barret perquè no et o sigui, jo sé, no, quan vas sobre la moto i tu saps quan vas ràpid o vas lent, no? I tu saps quan vas per sobre les teves possibilitats i no, i sembla impossible, no?, que puguin treure d'aquests segons per volta, però bueno, també s'entén, no?, que al final és la seva feina i bueno, i porta moltes hores sobre la moto, podem anar com ells, en principi. Ara m'informen que esteu veient que entra el dorsal número 6, que Objective 2R. que està després la categoria World Championship, que és dels pitjors, està 2 voltes enrere la 32a posició. Això de perdre voltes, clar, aquí es perden i són molt llargues, però vosaltres és molt curt, hi ha molt trànsit, com descrivim això? Un cop ja no hi ha una línia. Clar, la línia d'un pilot, 2 voltes desapareix. Sí, és complicat perquè és el que dius, no? És molt... canvia molt, has de ser molt hàbil avançant doblats, veient que si ve una persona amb més ritme que tu, el més lògic que has de fer, si ve molt més ritme que tu, és deixar-lo passar i tu intentar buscar la seva traçada, no? O sigui, és algo intel·ligent al final, o sigui, no tens per què frenar un pilot que va més ràpid que tu i va 10 vegades més ràpid que tu. Però bueno, és complicat perquè has de gestionar tot, no? Els pilots que et trobes doblats més els pilots que tu vas un ritme més alt que ells, no? I has de buscar les traçades i has de ser hàbil, perquè si tu només saps per una traçada no et mouràs d'allà darrere, no? Has de ser intel·ligent en aquest cas. No? Aquest també entra present entre el dorsal 10 i el dorsal 63. Dorsal 10 Team Flap Racing i dorsal 63 PMS Racing Team, també els equips francesos. Doncs Aleix, explica'ns una mica més, ja sabem que és les 24 hores, teva ciclomotor, al final és un prototip, perquè hi ha una feina al darrere que s'ha de fer. Hi ha molta feina, no sap... Al final, Lliçà sempre el primer cap de setmana de setembre, sempre ho ha sigut, és una Com li tradició... manes, diguéssim, aquella setmana i punt. És aquella setmana, o sigui, És l'altre que canvia. és un event molt professional, perquè a nivell, o sigui, costa molt. Abans hem topat amb events molt importants i s'han seguit fent, no? O sigui, al final és... 24 hores de cotxe, aquí. O sigui, important sempre que el primer cap de setmana de setembre, ja sigui que agafi el 31 i 2, sempre serà aquell cap de setmana, Sempre hi ha. a Lliçà, sempre, o sigui, també això s'ha de dir que sempre han estat a Lliçà. Quantes edicions portem? Ara aquest any serà la 43. 43. Ja són molts anys de... Només 2 parades d'anys, no? Sí. 92 pels Jocs Olímpics. Sí, i l'altre pel Covid, que per desgràcia va ser així, però bueno, sí, al final va ser un peron que també va donar molta força a lo que sigui l'organització, perquè hi ha hagut aquesta motivació, no?, de la gent també un altre cop. Un nou circuit, no? I ja no sé, la gent Va, potser vam agafar- s'ha de que estaven al camp de futbol i tal, no? Perquè Camp de el futbol, final a Riera, i ara estem a la zona de Camp Montcau, que és sota el polígon industrial que han fet a Lliçà, un Hi ha el Leroy circuit... Berlín. Sí. Els de Vic i Ripoll que ens escolteu, que sé que jo us veig baixar i aneu tots al Leroy Berlín allà. També és important dir, Més avall. és important dir que també hi ha una gestió d'autocars que també està bé aparcar al poble, perquè si no Està tot es indicat. es pot arribar a col·lapsar aquella zona, perquè s'està treballant, no?, perquè no passi això, però també que és important això, que la gent pot accedir des del poble, perquè hi ha busos llançadera, no?, que es diuen, per poder accedir a lo que seria el circuit. I ja et dic, la ubicació nova es va fer un treball molt important el primer any, jo crec que encara queda molta feina per fer, estem intentant millorar any rere any, de fer modificacions al circuit per millorar les coses, no? Al final costa molt tenir-ho tot al màxim, però bueno, la intenció és això, fer una cursa cada cop, tornar a buscar una mica l'essència que tenim en el Pinar, que jo crec que ja n'hi ha molta, sí, perquè el circuit l'any passat va tornar a ser bastant dur com el del Pinar, però... Bueno, estem canviant. Com de l'eix, perquè tenim doble parada de box, tenim el dorsal 28, ara mateix a boxes. Box 10, també. El número 10 i el 28 que són a boxes i estan repostant. Aleix, què hauria de... O sigui, algú que no ho conegui, per què ha d'interessar a veure la cursa? Què es trobarà? A part d'una cursa increïble. Jo, com ho he dit, per mi una part que es posa la pell de gallina any rere any és essencial venir el dissabte a la tarda, a l'hora de sortida és
crec que la gent no s'imagina l'aglomeració de gent que pot arribar a haver-hi. Al final, quan tu ja veus allò, que et posa l'himne de Catalunya, et pot arribar a posar l'himne de Vall d'Altenes, que hi ha aquella tensió, que es nota la tensió. L'himne per escoltar-lo. Sí, sí. Només sona un cop l'any. Es nota, sí, es nota la tensió, no?, dels pilots. Això és... Hi ha alguna molt especial de Lliçà, és que tu aquí estàs en una graderia, no? Allà estàs a tocar del pilot, o sigui, hi ha la No valla, és tocar el pilot. és la valla i tens la moto a tocar, i això és especial. O sigui, jo crec que avui en dia no hi ha carreres, o inclús en un rally, inclús cada cop et separen més del que és el cotxe, no?, per precaució. Allà només et separa una valla del que seria. I és segur, tot i això. No, i és segur perquè al final es tanca, hi ha un director de cursa que passes, mira totes les bales que estiguin ben col·locades, no? Al final és totalment diferent al que hi ha aquí, no? I trobo que és algo únic, o sigui, passar per Lliçà s'ha de viure. Jo recomano 100%, si algú està dubtant, no? Si algú no ho coneix, que vinguin directament perquè és important. Bueno, vés muntant un segon equip, veig, perquè... Sí. Escolta, no, Aleix, i a més, tu ara, el que deies, no? Ara estàs prenent el relleu, no?, de Francesc Padró, que porta molts anys, no?, com a líder del grup 24 hores, està estudiant Manel Ferriol. Bueno, segur que en aquest canvi de transició, quins nous aires, que no... Jo dic que és repescar la carrera, no? Sí. Mantenint aquest estil clàssic. Sí, jo ho dic, no? També molt important la feina del Manel, també, que no ha pogut venir avui, però també és molt important. Jo al final això del nom de president, vicepresident, a mi és una que no m'acaba d'agradar, no?, de comentar-ho, perquè al final és una colla de molta gent, o sigui, és un relleu que més o menys s'ha fet d'aquesta forma, no?, per també que es vegi que també hi ha un relleu de jovent, no?, que puja de Lliçà, que també s'estima molt les 24 hores i que es vol professionalitzar, no?, i vol estar dalt. No, bueno, jo no m'agrada anomenar ser president, vicepresident, sinó que intentarem fer com un grup de joves que s'animin, no?, o si hi ha algú que es veu possibilitats de voler entrar o d'ajudar, o sigui, també perfecte. Està oberta a tothom. Està oberta a tothom perquè és aire nou i s'ha de... Ja la mentalitat cada cop són diferents, s'has d'estar actualitzat, no?, i al final és el que busquem, no?, és que sigui un pèl diferent. Tenim més centre de boxes. El 49 va som Racing, Raúl Torres, Dani Fernández, Lorenz, Norrington, Pau Valls. Entra, mira, la Cursal el Berg, Guillem Ferrer i surt Tiranovic. No, entra Guillem Ferrer. Altra pista, Guillem Ferrer, perdó. Amb una Yamaha YZFR667. Doncs ara d'aquí poc farem un repàs a la primera hora de resultats. Aleix, recordar que Fórmula Ràpida és el streamer oficial, les 24 hores, mitjà oficial, digue-li com vulguis, també col·laborador, a part del vostre equip de curses. La feina és molt important, també hi ha és que hi ha moltes seccions, no?, i un event com aquest hi ha moltes parts que s'han de tenir en compte, no?, o sigui, hi ha la part de streaming, no?, que és el que feu vosaltres, que és com un live de la carrera, de la cursa, que també és molt important, s'ha de cuidar, perquè al final doncs la possibilitat de que algú que no podia assistir, no?, que estigui fora d'aquí o que s'estimi, no?, que hi ha gent que estigui a l'hospital, que ho pugui mirar, que estigui informat del que està passant constantment, que això és molt important, és una secció que també estem molt agraïts, no?, a nivell de 24 hores de que hi siguin, però també hi ha una altra part també molt important, que és tot el tema de logística, de la zona del bar, zona de paddock, o sigui, al final, i també és molt important, també s'ha de dir que al final són voluntaris a Lliçà, o sigui, és una prova que es forma a partir de voluntariat del poble, o sigui, gent que vol disfrutar de la vida, i avui en dia cada cop costa més trobar gent que estigui disposada a fer coses voluntàriament, no? Però sempre hi ha algú, sempre hi ha aquesta gent que ho ha viscut i t'ajudarà. I aquell cap de setmana sempre t'apareix la gent que ha de venir. Al final, per exemple, aquesta carrera em pregunto tant, però jo sé, la gent que està aquí, quan ho vius des de dintre és espectacular. Aquí, a 24 hores a Lliçà, recordin, ho viuen des de dintre. És que és el que deies, ho tenen a tocar, ho viuen des de dintre. A més, tenen l'streaming, que si van a casa ho tenen. Tenen les xarxes socials, tenen una pàgina web collonuda, la veritat que fa molts mesos que estem treballant ja inclòs. I aquest any hi ha hagut un pas molt gran a nivell de visibilitat, a nivell de cartells, no? També agrair la zona també, bueno, la incorporació també de l'Isaac, no? De Jinkers també, que també ha portat molt de la seva part, la part vostra, la part de la Cristina, no? Que també està molt a la pàgina web.
jo crec que s'està treballant, s'està professionalitzant molt i crec que estem ja al nivell, no? Comencem a estar a un nivell Correcte, sí. força alt, no? Com per que també els temps van avançant i això és el que estem intentant aportar, que cada cop estigui molt més... Molt bé, a veure què succeeix. Aleix, no sé si vols donar algun missatge a la gent perquè s'animi o Sí. què els hi vols transmetre. Sí, no, que al final... Perquè jo firmo ja per coses. Recordar gent que estigui animada a córrer, que s'apunti, que tenen fins al 28 de juliol, que poden, si estan dubtant, si no tenen pilots, tranquils, hi ha molta oferta de pilots que estan disposats a córrer, o sigui, a la part dels pilots, animar-los, no?, que entrenin, que al final, quan més entrenen, més professional és tot, o sigui, que està molt bé. I no només a nivell de pilots, que jo sé que estan molt animats i ja saben si corren o no corren. Després a nivell de públic també que pugui assistir, sobretot recordem primer cada setmana de setembre, coincideix amb MotoGP aquest any, que tota la gent que estigui al món d'aquí el circuit està a 7 minuts o a 5 inclús, que sí, que poden aproximar-se caminant, o si estan a 5 minuts d'aquí el circuit. Caminant és una hora. Pot ser, sí, fins que no em vagi l'entrada aquella, no? Però sí, estan res, 5 minuts en cotxe, al final a la tarda no tens tampoc aquí, no... 20 minuts de Barcelona. 20 minuts a Barcelona. Barcelona... De Terrassa com a molt, també. 40 minuts a No, Manresa. un punt molt bo. 30 minuts a Vic. És que... Al costat de la C-17, que no has d'entrar al poble, no has de perdre temps, o sigui que estàs a tocar, o sigui... I és important que vinguin a veure, jo crec que escoltaran un soroll que és molt característic, que no? Són motos que fan un soroll característic, l'essència de la pols, fang, duresa, o sigui, tu quan veus en un event que hi ha una duresa darrere ho valores molt més, no? I al final la gent quan veia és que te sorprèn, no? Com aquests 4 gelats de cada equip, no? Poden estar aguantant 24 hores a tope, perquè al final allò és molt bé, és molt dur. L'important és que s'aguanti aquesta carrera, aquesta essència, i altres que potser han costat més, Sí, i que s'aguanti. és molt important, crec que avui en dia se li dona molta importància, no? El que pots arribar a moure a nivell de xarxes socials, no? A nivell... I jo crec que també ha d'haver una part de història, no? És molt important que la gent o sigui, valori aquests events, perquè això hi ha molta feina darrere, hi ha molt treball a darrere i s'ha de potenciar molt o s'ha de donar valor a aquesta gent que està fent uns events, que això no ho veus a tot arreu del món, o sigui, no hi ha 24 hores, hi ha molt poques, a no ser que busqui un Hi ha circuit, poquíssimes, de veritat. hi ha molt poques De i... fet, també estem veient l'equip Calabria, em sembla que és. Sí, Bé, l'equip bé. de Calabria Motor, efectivament. A boxet, el problema... Ostres, Aleix, com et sents quan has d'entrar a la moto boxet? Ja està. No ho he gravat perquè Pensa estava que- gravant el field day. Aquí no sé com funciona quan s'espatlla una moto, quan t'empenya, entenc també per la part del lateral Crec que o... no, crec que te la poden arribar a portar. renullen i fan tot. Allissar és una que és sempre tota la vida, quan es trenca la moto i has passat meta, has de donar tota la volta, empenyar el circuit, quan tu portes un bon rato amb la moto estàs destrossat, o sigui, empènyer la moto allò és mortal. No s'asfalt, recordem, No, és terra i no és plana. Canvis de nivells, Unes pujades que Déu-n'hi-do. només un pilot que està pendent al box si et passa alguna cosa, et pot venir amb el cas de les proteccions, et pot venir a empènyer la No moto. pot empènyer cap Marshall ni ningú. No pot, qui ha de reparar la moto ha de ser el pilot, si és La que et pista. porten les eines, si et porten les eines i ho pots arribar, si és algú petit, no? Tu ho pots allà reparar, però bueno, al final és el pilot qui toca i són dos allò on destrossi, o sigui, avui en dia parar tant a Lliçà com aquí és molt car, una parada de box és perdre, o sigui, la posició i te'n vas És a molt darrere. car entre box, Ostres, és una frase que hem de guardar. És molt car perquè se te'n van les possibilitats, o sigui, un Lliçà com aquí entenc que la moto no ha de parar. Jo el que veig aquí és que hi ha dos equips que poden parar cada 40 minuts i tots els altres que no una hora i 10 estic veient, Hi ha gent que va, aixeco una mica el gas abans i pren un després, no? I aquests altres que van com si fos MotoGP, no? Vosaltres sou els que aixequeu una mica i S'ha d'anar... entre mig, no? Sí, estem un punt mig, al final... Sí que és veritat que cada cop intentem anar a tope, no? O sigui, al final, jo per almenys la meva filosofia és de lo que tens ho dones tot. O sigui, no hi ha possibilitat allà
no et pots arrepentir, no? Quan acaba la carrera, si vaig apretar més o menys. Al final aquí és des de quan surts tu donar-ho tot, intentar no caure, sobretot perquè pot haver risc de lesió, risc de trencar la moto, i això és importantíssim. Una caiguda perds 20 segons, 30, anant bé, al final són molts segons, potser menys, no? Però una caiguda forta és així. Són moltes posicions i no guanyes, és el que dius, 20 segons no els guanyes fàcilment en una pista quan els nivells estan tan ajustats. El que estic veient és que al davant sempre, da igual quin campionat, quina categoria, sempre hi ha gent apretant, i ara veig que el dorsal número 7, l'FR Moto, que sortia de la pole position, estan retallant distància, que l'equip de... Perdó, l'equip especialista de velocitat, diguéssim, de l'equip, està retallant. Van forts. Molt forts, sí, els seus primers. Ho fan molt fàcil, però han d'anar molt forts. Jo per acabar, acabem ja, perquè la conversa és molt interessant, però jo me'n recordo un any. Mira, un altre boxes. L'equip, el box 10. Abans, boxeu? O sigui, diria que era... No, és el propi equip Calàbria que ha tornat a entrar a box. Sí. Això té mala pinta. Han provat i... Han provat i s'ha Que el veu sortir fatal, veu entrar a boxes, aneu 30 voltes per fer una de les màquines, però veu fer podi, o veu guanyar de la categoria, no me'n recordo. Com s'aguanta la moral per passar alguna així i a més després a guanyar? Perquè crec que és l'única victòria en categoria que heu tingut. Sí, sempre hem estat a la categoria. Sempre hem estat al podi per sobre de la categoria. Va ser el primer any que vam guanyar, també és veritat que era el primer any que era, o sigui, que no teníem experiència, era tot il·lusió, no? Al final tiraves amb il·lusió un any molt dur, on també, per sort o per desgràcia, els que anaven a dalt van trencar, però bueno, tu has d'estar allà, o sigui, si tu no estàs allà, no... Mentalment, com ho aguantes? El segon any va ser quan es va passar això, no? Que vam tenir les sortides, ens va trencar la tillo davant, a partir de no ho vam entendre com, no s'ensangrava el freno, ho teníem tot a punt, no aconseguíem, són aquestes coses que et passen. I bueno, hi ha dues opcions, no? Quan passa alguna cosa així, o llançar la tovallola i dir, bueno, no tenim res a fer, o empènyer i donar-ho tot fins a veure fins on podem arribar. I no, la veritat és que si tu empenys, al final tu has d'estar allà i tu ets professional i... Diria que tenen problema de la cosa. Aquí, cosa que a vosaltres no us passa tant, no? No portem tanta electrònica com aquestes motos. Cada cop jo crec que en portarem més, però no en portem tanta. Però bueno, sempre també et dic, tenim problemes amb les llums, no es poden parar, i a vegades tenim problemes amb Els petos, no? També, perquè vosaltres porteu un peto sobre... Portem un peto per saber el dorsal, per identificar quin equip està competint, no? Perquè al final és molt complicat amb velocitat saber el número quan hi ha fang. Sí, costa molt. I quan hi ha fang en allà, que també és un factor, no? Que no es veiem més del dorsal, però bueno, que és... Pels pilots, per els fangs, s'agraeix. S'agraeix, sempre hi ha l'aplicatiu, no? Que cada any s'està intentant fer per saber quin pilot hi ha, no? I bé, està bé, o sigui, agrair-vos a vosaltres, no? També de convidar-nos a nosaltres aquí. Tu de vindre. Per parlar també d'això, no? D'aquesta cursa que potser no es parla gaire durant l'any i que està bé donar veu, no? A molta gent que no la coneix i molta gent que la coneix pues, que segueixi vinguent i al final és això, hem d'animar al màxim de gent a que pugui veure i pugui gaudir d'aquesta cursa perquè al final és una festa, o sigui, ja és festa del motor, festa del públic, no? Que hi ha bars, hi ha food trucks, no? Després hi ha concerts, hi ha show de potser... no vull anticipar coses que es intentarà fer alguna de show, no? També pels nens petits, per la gent que pugui venir i pugui veure l'espectacle, ja no només a la cursa, sinó per distreure la gent. Jo em quedo a l'est amb que és igual a quines 24 hores fas, l'experiència que va ser molt semblant. Tenim preu de per dalt, inscripcions obertes, jo m'apuntaria, i si no podem córrer, tenim a tocar de casa, hi ha totes les facilitats, pàrquing, no sí, i si la gent li agrada molt i... Quan és? Voluntariat, recordem-ho. Primer cap de setmana de setembre, ara ben bé sembla que és 2 i 3, vale? El divendres fan uns entrenos previs, però normalment l'afluència de públic és el dissabte i diumenge, que recomana que vingui molta gent. I res, gaudir d'aquest cap de setmana. I una cosa més que dic ràpid, Aleix, és que la gent pot conèixer els pilots allà. Sí. No hi ha barreres, com aquí. No, allà, o sigui, ja et dic més, passem per davant del públic, la gent et para, els nens petits, ens fa molta il·lusió, al final
jo quan era petit i veia les 24 hores mai hagués imaginat de poder córrer, no? Perquè ho veia com algo molt professional, però jo et dic, si tens algun somni l'has d'intentar lluitar i pots arribar a 100%. Moltes gràcies, Àlex.